Machado, vaig al Col·legi Antoni Machado, tinc 11 anys, vaig a sisè primària i vaig a la Falla Barri Sant Gregori. Em definís com una xiqueta amable, divertida, dormilona. M'agrada molt patinar i també fer manualitats al barri de Sant Gregori i és el meu lloc preferit perquè sempre he jugat ací i he fet les meues amigues ací. Vingueren uns dies a la meua falla i que vegueren que ser faller, les explicaria tot el que són les falles, la presentació perquè és un acte molt emotiu. Inventaria algun que fora de que tots els xiquets ens reunirem un dia i jugarem els nostres jocs preferits. Un esbós, es fa una estructura amb fusta, es posa el suro, la barnissen i la pinten. La veritat és que no canviaria res perquè jo ja m'ho passo molt bé i crec que no hi ha que canviar res. M'agrada de la meva falla és que sempre hi ha molt espai per a jugar, columpios, parque i molt espai per a patinar. Com un representant per a Torrent i un acompanyant per a la Fallera Major Infantil de Torrent. El que té que tindre una Fallera Major Infantil de Torrent té que ser somriure, bonestar, ser amable, jugar amb els xiquets i ser simpàtica.